Hola, soc Cristina Caparrós, filla i neta de pescadors de la Barceloneta, i us explicaré com es decideix el preu del peix. El preu del peix el marca el cap de llotja segons la disponibilitat de l'espècie i com s'ha venut en els dies anteriors. Per exemple, si hi ha molta abundància d'un peix, si és temporada de maire i hi ha molta maire, el preu de sortida serà un i més o menys serà el mateix tots els dies. Llavors, cada vegada anirà baixant, si hi ha molta quantitat, anirà baixant i el podrem comprar cada vegada més econòmic. En canvi, si és Nadal i hi ha poca gamba i tothom vol aquella gamba, el preu de sortida anirà pujant. Primer sortirà un preu, per exemple, 50 euros, i es comprarà 49. Per tant, la següent vegada sortirà a 60, i així consecutivament. El pescador deixa la caixa de peix a la subhasta, llavors comença la subhasta a un preu i el primer comprador que apreta el botó del comandament és aquell que es quedarà amb aquella caixa a aquell preu. El peix de proximitat és el peix que porten els nostres pescadors cada dia a les nostres subhastes, a les subhastes de costa catalana. I mai tenen additius, només tenen gel, són del dia i sempre són frescos. Per tant, és un valor afegit i heu de menjar peix de proximitat.